El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra A. A d'Alcázar. Antonio Alcázar va néixer el 21 de juny de 1902 a Torreagüera, Múrcia, i amb un any d'edat la seva família es va traslladar a Barcelona. De ben petit va començar a jugar a futbol a un modest club de Gràcia anomenat Neptú. Ràpidament va passar als equips inferiors de l'Europa i la temporada 1917-1918 va debutar amb el primer equip. Té el rècord de jugar 141 partits oficials seguits, o el que és el mateix, va disputar tots els duels des de la temporada 19-20 fins a 28-29. Va ser seleccionat 7 vegades per Catalunya i 2 per Espanya. D'ell també és el gol de la victòria contra el Futbol Club Barcelona en la final del Campionat de Catalunya de 1923, disputada a Girona. Actualment, els seus 205 duels oficials i 61 gols el situen a l'11è lloc a l'apartat de partits jugats i en 5è dels màxims golejadors de la història. El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra B alta. B de bàsquet. Al mes de desembre de 1922, l'Europa donava un impuls definitiu a la consolidació a casa nostra del novell esport del bàsquet. Concretament, el 8 de desembre d'aquell any, Europa i l'Aietà van enfrontar-se en un partit on les cistelles estaven penjades de les porteries i jugaven 7 jugadors per equip en un camp de futbol. Van guanyar els graciencs per 8-2. Al cap de pocs mesos va iniciar-se la disputa del Campionat de Catalunya, on l'Europa va quedar campió els anys 1924 i 1926. Jugadors europeistes pioners en aquest esport van ser, per exemple, Palom, Barquens, La Garriga o Moncho, per citar-ne alguns. Aquest darrer, fins i tot, va tenir l'honor de formar part del quintet que va disputar el primer partit de la història de la selecció de Catalunya. L'Europa té molts protagonistes i moments importants en la seva centenària història. Podeu descobrir altres noms propis de l'europeisme al lloc web del grup d'història Ramon Vergés. Connecteu amb ghrb.cat.